Bueno, aquí estem fent una primera transmissió de l'equip. Estan esperant l'autocar número 3 que no arriba, el rival, que és l'Aleví. Bueno, arriba aquí l'autocar que porten els jugadors. Ja pensàvem que havien perdut el partit per incompareixença. Aquí l'Enric. Vinga, força Anguera! Vinga, adeu! Recordeu aquesta nit a l'hotel. Després de la jornada de tots els dies tenim el Mac Manza, després Edu i jo tocarem uns quants temes en castellà i després ens maquilla DJ. Aquí, primer partit, Alevin C contra Alevin F, que ha marxat amb un altre autocar. Fins després, a les 10:40 comença el primer partit.